antibiótica. Són l'anestèsio. Són els Pallapupes, una parella de clowns que busquen fer riure els nens i nenes ingressats a la planta pediàtrica de l'Hospital del Mar, l'únic centre hospitalari públic de la ciutat que visiten. Como poner, yo qué sé, un zapato dentro de una nevera, ¿no? Se genera de repente esta situación que la gente no puede creer, ¿no? Lo que está viendo es como, uy, hay unos payasos en el hospital, ¿qué está pasando, no? ¿Qué, sí. ¿De qué va esto, no? Sí. Genera mucha expectación. Abans de convertir-se definitivament en pallassos, es reuneixen amb una infermera que els informa de l'estat mèdic i anímic dels pacients que hi ha a cada habitació. És una nena de 15 mesos que va ingressar per un broncoespasme, que és la que està parlant ara, que l'estan visitant. Ens expliquen el que hi ha a cada habitació per nosaltres saber en quin punt està l'habitació, en quina energia està, en què és el que té. Fem això perquè és vital per nosaltres poder començar a treballar dins de l'habitació d'una manera correcta. La solidaritat i la col·laboració d'institucions com l'Ajuntament de Barcelona han permès que l'ONG dels Pallapupes hagi complert 15 anys, un temps en què han aconseguit convertir el teatre en teràpia i que els infants convalescents s'oblidin de les seves malalties durant una estona. L'objectiu que nosaltres intentem és transformar la realitat i el tema, el que és el vehicle nostre per transformar. Si avui són pirates, doncs els llits no seran llits, seran barcos. I el pal d'aguantar el suero serà el màstil. En aquest cas, els pallassos seran extraterrestres. Que comenci l'espectacle. Si aporta que estan aquí agobiats, estan avorrits, no es troben bé i veure'ls és com això, que els alegra, no? Molt. Sofía. Oh, Sofía. Se olvidan por un ratito, aunque sean 10 minutos, de que no están en el hospital. Y entonces, claro, ya parece que no tosan, que no tienen sus mocos ni nada. O sea, es un tiempo diferente. Des de Pallapupes es treballa per portar el teatre a altres hospitals de Barcelona i també a diferents col·lectius com la gent gran. Vamos a Electro. Electro. Vamos a Electro.